Juan Sánchez, ¿s'absent? S'absenten aquí o no? Sí. Ara? Comencem ja. Primer de tot, gràcies per venir a aquestes hores, gràcies que tenim molt amics. A mi aquestes hores aquí es agraeix. Una mica, primer de tot, volia agrair el fet que la Mobile Capital cedís aquest espai, el Mobile Center, i després l'empresa Zipfile, que ens farà una petita demostració d'una tecnologia que us presentarem, i al final també la DAM, que ens ofereix aquí la sugeri a l'acabar l'acte. També la gent de l'Associació de Professionals d'Antropologia de Catalunya, el Living Labbing, el Jordi de Bam, i altres entitats que ja veureu que també ens han recolzat en l'acte d'avui. Una mica la idea de la posada de llarg d'avui és, diríem, posada de llarg, altres diríem sortir de l'armari dels tecnoantropòlegs. Ja fa temps que havíem estat parlant de la possibilitat de fer aquesta mena de presentació entre la gent que ens estem vinculant a l'anomenada tecnoantropologia, i a partir d'un detonant va ser passar el mes de novembre, ens va venir a veure en el Jordi, en l'Artur i en mi mateix un antropòleg mexicà que ens va enviar un correu que ens volia venir a veure, aprofitant que venia al Smart City Congress, i la sorpresa va ser que quan ens va veure ens va començar a fer fotos amb nosaltres dient que volien fotos per ensenyar a la gent de la seva universitat, i em va ensenyar que tenia una targeta que deia Departament de Tecnoantropologia. Pensàvem que nosaltres havíem una mica començat aquesta idea, i em va dir sí, el departament aquest el vam muntar a partir del paper que vam descobrir que havíeu presentat vosaltres. Ens tenia una mica com uns referents d'aquests. Està passant aquí, ni els coneixen a casa nostra, i tot que hi ha altres llocs que estan fent aquest tipus d'activitats, hi ha gent visquent a partir d'apartaments com aquests. I una mica va ser quan vam fer aquesta presentació.